12 del migdia, el PP convoca els mitjans per fer saber a la Junta de Calvià que si dissabte proclama Manuel Onieva com a candidat a sa balda, hi haurà conseqüències. Si així fos, i se seguigués endavant, òbviament hi podria haver conseqüències reglamentaris. Acte seguit, el PP de Calvià convoca d'urgència els mitjans. Denuncia una conspiració contra la seva junta. Veo que Calvià vuelve a estar otra vez en el punto de mira. Me extraña esta fijación que tienen con nuestro municipio. No sé qué viene. Onieva no entén les formes de la direcció del partit i assegura que el president José Ramón Bauzá li havia donat l'aprovació. L'actual balda de Calvià, Carlos Delgado, que molt probablement s'enfrontarà a Bauzá en el Congrés Extraordinari del PP, va més enllà. Me gustaría pensar que no hay una vinculación entre lo que están haciendo con Calvià y esta futura candidatura de la que tiene conocimiento, señor José Ramón Bauzá, que en estos momentos o tiene mucho miedo, tiene que ir con muchísimo cuidado con las actuaciones que lidere o dirija en la sombra. El PP de Calvià desafia la direcció del partit i el dissabte proclamarà el seu candidat.